El foc i la pluja. Adaptació d'Enriqueta Capellades. Il·lustracions de Margarita Ruiz. Una vegada, un rei d'un país llunyà d'Àfrica va tenir una filla bonica com un dia de sol. Aquesta nena, anar creixent, cada dia era més i més formosa, fins que va ser la més bella del reialme. Ho era tant, de bonica, que tots els joves d'aquells verals s'hi volien casar. Quin seria el sortós que podria passar tota la vida al seu costat? Es preguntaven amb grossos sospirs els tristos enamorats. Entre els que pretenien fer-la la seva esposa, hi havia el fill de la pluja i el fill del foc. El fill de la pluja vetllaria perquè no tingués calor a l'estiu, i el fill del foc procuraria tenir-la ben calentona a l'hivern. Un dia, sense pensar-s'hi gens ni mica, el fill del foc anà a trobar el rei i li demanà la mà de la princesa. El rei pensà que com que el fill del foc era tan poderós, podria fer-la molt feliç. Seria com una reina. Al mateix temps, el fill de la pluja, armat de valentia, anà de dret a trobar la princesa per suplicar-li que es casés amb ell. La noia, a qui agradava molt veure caure la pluja, li va dir que sí, molt i molt contenta. Al cap d'uns dies, el rei cridà la filla i li parlà així. «Filleta, has de saber que t'he promès per esposa el fill del foc. Prepara't, perquè les esposalles seran molt aviat». «Oh, pare, ara sí que l'hem feta bona!», exclamà la noia. «Jo també he donat paraula de casament al fill de la pluja, i una paraula és una paraula, mai no es pot trencar. Què farem ara?» I el rei, amb les mans al cap, vinga a rumiar i més rumiar, i després de 3 dies de barrinari, en va treure l'entrellat. El dia de les noces farien una cursa, i aquell que la guanyés seria el futur rei. I arribà el dia tan esperat. Tot el regne acudia expectant a l'espectacle. La gent esperava emocionada la sortida dels competidors. Per fi redoblà el timbal i el rei donà el senyal de sortida. En sec es girà una ventada furiosa empenyent el fill del foc, cosa que va aconseguir que aquest emprengués una velocitat vertiginosa, el públic arrencant aplaudiments entusiastes. Quan el fill del foc ja era a prop d'arribar a la meta i el rei ja es preparava per proclamar-lo vencedor, va aparèixer un núvol negre que embolcallà el fill del foc i tot quedà fosc. De cop i volta, el fill de la pluja començà a caure amb fúria damunt del fill del foc i el deixà apagat del tot. La princesa saltà d'alegria, fins i tot li va caure la corona del cap. A les esposalles que es van celebrar al cap de poc, van ser-hi convidats tots els habitants del regne. Diuen que des d'aleshores ençà, la princesa i el fill de la pluja van ser feliços per sempre. Amb tot, la pluja i el foc es convertiren en ferotges enemics i van ser moltes les vegades que la pluja havia de córrer per apagar el foc quan el seu enemic pretenia encendre el bosc.